Xbox. Truca i compra-ho ja! Hola, amics i amigues, com esteu? Bé! Jo també estic bé. I sabeu per què? No! Perquè acabo de descobrir... Quilostop! Hola, Tom! Hola, Michael! Tom, sigues sincer. Tens una sensació desagradable quan arrases en un bufet lliure? Cada vegada que caus a terra, t'han d'aixecar amb una grua? Digues prou als quilos amb... Quilostop! Quilostop són uns sobres amb pols d'una cosa que a hores d'ara encara analitza l'Organització Mundial de la Salut. Digues, Michael, què cal fer perquè Quilostop faci efecte? És molt senzill, Tom. Abans de cada àpat, cal agafar un got d'aigua i abocar-hi el contingut a 32 sobres de Quilostop. Oh! Però això són més de 90 sobres de Quilostop al dia! Ja veuràs com Quilostop et treu la gana. Home, no m'estranya. Quilostop! Des que vaig descobrir Quilostop, sóc una altra persona. Abans pesava 340 quilos i havia de baixar les escales de casa rodolant. I ara ja em veieu. Gràcies, Quilostop! Jo ja he recomanat a les meves amigues que prenguin Quilostop perquè n'he quedat encantat. Oh, vull dir, encantada! Ja ho veuen. Quilostop ja ha fet felices moltíssimes persones. Quilostop! Què espereu? Truqueu ara i digueu... Quilostop! Als 4 milions de persones que truquin primer els hi regalem... aquest magnífic ninotet antiestrès... d'un sol ús! Truca i compra-ho ja!